En aquest vídeo veurem com accedir al gestor PHP MyAdmin des d'SB-Panel. Primer accedim al nostre SB-Panel. Ens dirigirem a l'arbre de serveis actius i accedirem al dashboard del nostre servei d'hosting. Posteriorment, des del menú lateral, farem clic a Gestions sobre el servei i Gestió de base de dades. Necessitarem el nom d'usuari assignat a la base de dades. El podrem trobar a la pestanya Usuaris BBDD. Posteriorment, a la pestanya MariaDB trobarem les bases de dades del nostre servei. Des del menú 3 punts farem clic a Obrir PHP MyAdmin. Se'ns obrirà una nova pestanya on haurem d'introduir l'usuari de base de dades i la contrasenya. Finalment accedirem al PHP MyAdmin.